Bueno, ha tornat a passar. És una tocada de pilotes, Aquests buracos que diuen ells, només se n'ha menjat un. Aquesta vegada no ha sigut la ròtula de la suspensió, és de la direcció. Bon dia. Ja portem... Què portem? Divendres vam arribar, Avui és el dissabte, diumenge, dilluns... Avui és dimarts, seguim Seguim a l'Ovito. Seguim a l'Ovito. Tots els amortidors del cotxe estaven afectats i no trobem aquest tipus de peces pel nostre cotxe. Això és un drama absolut. Estem tirant de contactes. El nostre amic ens està ajudant moltíssim, però la situació és complicada. Hi ha dues coses que necessitem. Els 4 amortidors i després uns rodaments que hi ha a les rodes de davant. La qüestió és que no trobem les peces i el problema és que no sabem quan les trobaran, no sabem quan arribaran, no sabem absolutament res. Hola, bon dia. Portem 8 dies entre l'Ovito i Benguela. I què fem aquí? Estem esperant les peces. Estem esperant a que ens portin els amortidors, els 4 amortidors. I ara hem vingut a la platja, hi ha una sorra blanca, un color del mar molt bonic. Bueno, però el bonic és el mazacote aquell. Bueno, això sí que és espectacular. Mireu el color de l'aigua. Me fa por perquè aquí no tinc cap seguretat. Però això és espectacular. Ara sí que sí, hem trobat una platja bonica. Si ho veieu, és espectacular. Ens anem a banyar. Uau, està espectacular. Està espectacular. El que passa és que no ens podrem estar molta estona perquè fot molt de sol. No portem ni la protecció solar, no portem cap mena d'ombrella, ni portem res, perquè com està tot el cotxe i el cotxe està al mecànic, amb la qual cosa farem una miqueta i marxarem. Està a temperatura perfecta. A la primera vegada que hem vingut cap aquí estàvem en aquella zona més allunyada. Sort que aquest noi ens ha trobat i ens ha portat. Aquests nens, sobretot el que volen és que els ajudis. Per exemple, aquest noi ens ha demanat si li podíem portar unes ulleres per bussejar, perquè aquí hi ha pops, hi ha peixos i hi ha de més. Bon dia! Tornem a estar a la ruta després de 15 dies a la ciutat de Benguela. Veieu com està? Ha pujat com a 5 centímetres. Uepa! D'aquí i 5 centímetres de la roda del darrere. Tremendo! Ha sigut molt desesperant, molt. Hem estat molt avorrits, esperant les peces. Vosaltres direu, per què heu estat 2 setmanes? Doncs perquè no és fàcil, perquè necessitàvem unes gomes que aguantaven la barra de suspensió. No hi havia manera. Finalment li vam dir, escolta, si no les tens és igual. I aquell mateix dia, al cap de 15 minuts ja les tenia. Al final ho hem aconseguit. Què ens hem fet? Ens han posat uns amortidors nous, ens han posat unes molles reforçades, bueno, un munt de coses. I ahir vam aparèixer en aquesta platja. Això és una platja que es diu Coutinho. I veieu les vistes? Són aquestes. Ara ens farem l'esmorzar i després hi ha una caleta, que vosaltres no la veieu però està amagadeta per allà. La caleta està per aquella zona d'allà, on hi ha a la Casa Blanca, hi ha un caminet que baixes, que és superempinat,
i allà està la caleta. L'aigua està plat, absolutament plat, increïble. I farem una mica de snorkel, perquè vam trobar un nen... Per què vols girar? Perquè allà tens la vista de tota la platja darrere. Li hem regalat uns binòculos i llavors ell ens porta a fer el snorkel, i perquè això vam venir com fa una setmana i ara hem tornat. El noi que ens va recollir la carretera ens ha ajudat en tot. Amabilitat és poc, Ens ha convidat a casa seva, hem estat vivint a casa seva, hem estat 10 dies amb la nostra habitació, tot, bueno, pràcticament estàvem sols, un pis per nosaltres. I ara intentarem anar cap al sud. Si el cotxe no es torna a variar, I travessarem cap a Namíbia. Aquest és el nostre plan. Tenim un contacte a la frontera perquè se'ns ha caducat el visat, amb la qual cosa podria ser que ens diguessin alguna cosa. Aquest és l'Ernesto, que és el noi que li hem portat les ulleres, que ens portarà al lloc a bussejar. I aquest és l'Òscar, que el coneixeu. I aquí teniu la platja, que no sé si us l'havia ensenyat. És una passada. Quasi preparats. Ja tornem de la platgeta, hem fet una mica de snorkel. Aquí les marees són molt bèsties i l'aigua està una mica remogut. tèrbola. Ara anem a fer un altre repte, perquè clar, nosaltres anem mirant els reptes que hi ha pel camí. Ens anem cap a veure un far, no? Sí, és una punta d'aquesta, un penya-segat amb un far que hi ha. Sí, que en castellà és un cabo, no? El cap de Creus. I per arribar-hi es veu que està bastant complicadín, per lo que hem llegit. Hi ha la possibilitat de quedar-se a dormir allà, però a nosaltres ens agradaria anar més avall, perquè hi ha un altre lloc que també està senyalitzat com a punt d'acampada i que també té pinta de ser molt guapo. Ja veurem com està el mar allà. Exacte. La idea és anar a dinar aquí en aquest punt i després baixar. Però ja veurem. Depèn de si la carretera és bona o no. De moment el Pep està... en plan superstar, En plan... No, la suspensió és, bueno... Hem guanyat com a 5 centímetres tant del davant com del darrere. I l'estabilitat que es nota... Senyors, si voleu fer un viatge com aquest que estem fent nosaltres, amb aquesta exigència... Insistiu-li al mecànic que no és qüestió de que t'ho vagin canviant aquí, perquè aquí són un desastre. No, abans de sortir, suspensió completament nova, el cotxe més aixecat de lo normal, reviseu la bomba de gasolina, reviseu la transmissió. Canvieu totes les ròtules, porteu-ne una de recanvi de cada una. Exacte, de filtres, i tot això no cal, aquí n'hi ha patades. Sí, això. Però, si porteu un cotxe antic, porteu recanvis. Si és un cotxe nou, tampoc hi ha problema, perquè aquí n'hi ha tot arreu. Exacte. Els cotxes antics, els recanvis costa moltíssim. Perquè aquí qui té cotxe, té pasta. Exacte. Qui té pasta no vol un cotxe vell. Qui té pasta té un cotxe nou i punt i s'acaba. Se n'han rigut del nostre Pep quantes vegades? Bo, constantment, perquè és el cotxe més vell de l'Àfrica. Exacte. Està clar. Llavors, els calés que us gasteu abans són temps, sobretot. Al final, aquí, a l'Àfrica, les peces són més cares que a Europa. El que sí que és veritat és que la mà d'obra és molt més barata. Si a Europa te costa 80 euros l'hora, aquí et costa als llocs cars 20. És a dir, Namíbia, Angola, a Sud-àfrica et costa entre 20, 25, 30, depenent de qui t'ho fa. A la resta és molt barat, però te fan unes xapusses. Clar, són 5 euros l'hora, però la xapussa és de 5 euros l'hora. Conclusió, sortiu preparats. Després segur que passen coses, però bueno, doncs llavors ja ho arreglarem. Sí, clar. Vols trucar aquest senyor? Bon dia. Bon dia. Sí, obrigado. ¿Está bien para cruzar? Sí, pasa. Sí? Passa bien, no? Està bien. Obrigada. Obrigado. Posa't el 4x4 o què? Sí?
Bueno, no sé, si la normal. Vinga, amb decisió. I ara ja aniràs amb aquesta, no? Amb la terreny. vaig anar a les... Per molt que puguis anar ràpid, has d'anar amb seguretat. Aquí veieu... Les vaques. Bueno, sí, les vaques, però no em referia a les vaques, em referia a... S'ha acabat la carretera i comença aquesta pista pedregosa i complicada, que si no tens un tot terreny, això no pots passar. O sigui, oblideu-vos. Oblideu-vos. Bueno. Volíem challenge, doncs ja el tenim. Molt contents amb aquests nous amortidors. Esperem que no es fallin. Mira, no diem ni la marca, no tenim cap mena de patrocinador ni res. Si ens voleu patrocinar... Exacte, però si voleu no hi ha problema. Si és una cosa que nosaltres trobem que està bé, cap problema. El que no farem és patrocinar una merda. Però quina ruta més guapa, tios! Ja ho sabem que aquí a la GoPro mai sabeu la dificultat del tema, Sí. però el terreny és maco. I és molt fort perquè tenen els ponts construïts per fer una carretera, però estan completament aturats. Doncs ja tenim el challenge que volíem. Sí. Aquí el camí és pràcticament inexistent, però volem arribar fins al Cabo de Santa Maria i fins que no arribem no pararem. Segurament ens quedarem a dormir aquí, perquè per l'altre lloc tenim marcat que volem dormir, queden 4 hores. Llavors ja, en principi ens quedarem aquí. Ja demà passaríem per una localitat, a posar gasolina i aquestes cosetes. Una carretera, pràcticament. Però a l'Osman, que jo tant recomano, et marca aquesta sèrie de camins. I te'ls marca molt bé. Evidentment has d'interpretar una mica, O sigui, no és una carretera, això. Déu-n'hi-do. I per cert, ens hem trobat Ens hem menjat una aranya, un pam un pam. d'aranya, el que era el cos, com ho diríem, de mida d'un kiwi, Un kiwi, sí, i tant. era enorme, de color groc i negre. Ens l'hem emportat pel davant perquè, bueno, quan l'hem vist ja estava aquí i clar, no és que hagi xocat amb el parabrisa, ha xocat amb la tenda i llavors ha començat a baixar pel vidre del cotxe i la Noé s'ha collonit una mica. Home, Sí, per allà? Ok, per allà, molt bé. Sí, roda per allà i roda per aquí. Ja està, sí. Exacte, així. Clar, i li ha passat els límpies, i ha caigut a terra, no ha passat res. Simplement l'ha tret perquè home, perquè feia una por. feia molta por. Que ja em diràs, nosaltres estàvem dins i estava fora. Ja, bueno, però podia entrar pel vidre. Per la feina estreta. A veure, Aquest és dels bons. alguna marca es veu, però Alguna marca es veu. Però poca gent, no... Poc transitat, això, També, sort tenim de que no portem un cotxe de lloguer que llavors, que que rasquem per tot arreu. Això sí que és off-road.
tant, perquè... Uau, és... Feia molt de temps que no fèiem Una pista així. una pista tan xula. Espera, que vaig a fer una foto. És bonic, per favor. I no sabem si és l'època de l'any, però està ple d'aquestes Consols. plantes de color blanc i no saps on xafes, la veritat. Però és guapo, eh? Veieu com bufa el vent i és xulo, és xulo. Tot està ple d'això. Jo per això cada any. Sí. Clar, aquest camí, el Mas Mi, no te'l marca, bueno, ni si ets una cabra. Mare de Déu, quin camí! Veieu? No, vull dir, no veieu, no? Pues és el mateix que nosaltres. Veieu? Sí, ara apareix, veus? O sigui, va apareixent i és com el Guadiana, no? Que apareix i Com el desapareix. Guadiana. No sé. Sí, això s'estudiava. Quan els que fèiem EGB ho vam estudiar. Uau, que maco. Finalment arribem al destí. Això promet. Què us podem dir? Que ens hem fotut per un camí que no era, però que ens ha agradat molt. No, sí que era un. Bueno, era una opció, però no era la més fàcil. Ja saps que mai anem per l'ortodoxa. Exacte. I no és que l'haguem escollit per no ser la més fàcil. Simplement és que el GPS ens ha portat per aquí. Bueno, ens ha semblat que el camí que no estava malament, i realment no estava malament, però sí que és veritat que era molt off-road i l'hem disfrutat molt. I ara arribem al mar. Arribem al mar. Que bonic, per favor. Ens quedem així? Ens vas endavant? Bueno, queda't quieta. Anem a veure. Queda't quieta i anem a veure. És més bonic del que em pensava i tot. Wow! Mare de Déu. Espectacular. Acabem de banyar-nos una vegada més amb pilotes al paradís.